Doncs jo Iniciativa el veig com l'organització que millor representa donar les idees polítiques i el model de societat i de propostes que necessitem de la millor manera possible. Si és cert també que comparteixes el gruix, el més important, també tinc punts o idees diferents del que és la majoria, però en el que és important hi ha aquesta coincidència, que primer va ser dins del SUC i després ha estat a Iniciativa. I el que ens sap greu poder és això, poder no hem set capaços de ser una organització més forta i per tant amb més capacitat d'incidir. I això poder és el que de cara a l'Assemblea a mi em preocupa o la temàtica o una de les temàtiques que em sembla que caldria tractar no és tant la descripció de política de quin és el moment que estem patint o de l'atac que ara aquests darrers temps ha fet el Partit Popular o Convergència, sinó amb els instruments. Jo penso que de cara a la gent no és només dir-li el malament que ho estan fent aquestes organitzacions polítiques i que nosaltres ho faríem d'una altra manera, sinó veure com som capaços de fer propostes organitzatives que nosaltres, sent petits, per nosaltres sols no som capaços de canviar aquesta realitat, sinó veure com creem instruments perquè nosaltres, juntament amb altres organitzacions i persones també individuals, fem créixer una alternativa i, per tant, aquesta part més de l'instrument, de com ho fem per canviar i oposar-nos a aquesta realitat actual, també hauria de trobar el seu lloc a l'Assemblea.